Bones, estem a Barcelona i ara mateix ja fotem el camp cap al poble perquè tenim el que hem vingut a buscar. Que suposo que aviat veureu actuar en els vídeos. No gaire, no sé si me la deixarà l'Estefi, no sé si serà tan generosa. I perquè aquesta setmana també suposo que ho veureu al llarg d'aquest vídeo, però la farem servir per gravar un videoclip. O sigui que ja ho veureu. Kentucky, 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 woo! Són divendres i ens anem cap a Lleida, al local on tocaran els Milford Boys i mirarem de gravar alguna coseta, alguns planos o alguna història per poder fer un videoclip. Per cert, avui és Black Friday i no suporto la gent que diu que no suporta el Black Friday. Perquè, o sigui, és el millor puto dia de l'any, perquè és l'únic dia de l'any en què les empreses i els supermercats i les tendes de tecnologia no t'estafen amb els preus i hi ha 4 tarats que, com que el Black Friday és una festa americana i els agrada gastar-se milions en tecnologia, doncs odien el Black Friday. Foteu-vos, és el millor que li ha passat en aquest país en dècades! Vale, hem acabat de gravar per avui. Hem gravat un munt de material per a 60 milions de videoclips. I quina hora és? La 1:30, més o menys, anem cap a casa ja. D'aquí uns dies nos passaran la cançó i suposo que de cara a principis de l'any que ve el vídeo ja estarà muntat. Ja us avisaré per aquí al canal, perquè hi podeu fer un cop d'ull, tal i qual. I ara, bueno, fins la setmana que ve o fins demà, perquè demà tenim una festa de cumpleaños i no sé si gravaré alguna cosa o què.